El passat novembre els explicàvem que l'acord a tres bandes establia que l'arxiprestat, a través de la Prioral, cediria l'edifici durant un període de 99 anys al consistori. L'entesa, de fet, comprenia la rehabilitació integral de l'edifici amb una inversió de més de 2,7 milions d'euros, dels quals més de 2 milions eren aportats per l'Ajuntament. Però després de setmanes de reunions i a inicis de gener, el consistori reusenc va rebre una contraproposta del conveni per part de l'arcabisbat, una proposta que exigeix inserir una clàusula d'estil del conveni que garanteixi que no es du a terme cap activitat contrària a la doctrina de l'Església Catòlica a l'interior de l'edifici, una condició que l'Ajuntament considera inassumible per l'administració pública. Per tant, no puc signar un contracte, un conveni amb aquestes característiques, perquè les coses poden canviar molt i en qualsevol cas ara mateix no són acceptables atenent la laïcitat de l'estat en què estem i la situació en què, evidentment, una administració pública té que preservar. Per tant, la clàusula d'estil és una frontera ètica que un ajuntament no pot ni ha de traspassar i que trencaria amb la nostra obligació d'actuar en benefici de tota la ciutadania i amb els valors públics d'activitat i laïcitat. Expresso el meu disgust i retornem al conveni que vam acordar el novembre, o aquest govern no té marge per començar. I, per tant, jo mateix, aquest govern i el proper govern, haurem de trobar una solució també pel Bravium, amb la qual hem de començar a pensar. A més, l'Església tampoc veu amb bons ulls una cessió a 99 anys com s'havia anunciat. Assegura que estaria disposada a fer-ho a 50 anys, els 25 primers constituint un comodat i els 25 següents amb un lloguer de l'edifici a càrrec de l'Ajuntament. Un posicionament rebutjat pel consistori que, a més de pagar les obres de rehabilitació, no veu viable de cap manera assumir un lloguer posteriorment. El comodat és una figura jurídica que és més pròpia de deixar un bé amb dipòsit i custòdia pel seu manteniment i per la seva custòdia. És una figura que es fa servir més aviat en aquest propòsit. Clar, en aquest cas del que estem parlant és d'un immoble i a més un immoble que no es deixa per la seva custòdia i manteniment, sinó que es deixa amb el propòsit que hi hagi una inversió important i, per tant, una renovació important de tots els equipaments. Per tant, la figura jurídica no s'acaba d'ajustar. L'arcabisbat també demana tenir l'exclusivitat d'ús de tota la segona planta de l'edifici i mantenir el nom de l'espai com a centre catòlic. Davant de tots aquests condicionants, Ajuntament i Diputació han assegurat que no poden acceptar de cap de les maneres aquesta proposta i que només continuaran negociant si es continua amb termes similars als anunciats el passat mes de novembre.